webinari forma part d'un curs Profit que ofertem periòdicament. I el que veurem avui és, aquest és l'espai Moodle de l'assignatura o del curs Profit que tenim fet. I el que us he preparat és un recurs per a poder anar seguint la sessió d'avui. Si no m'he oblidat d'obrir-lo a tothom, d'obrir-lo als estudiants. He utilitzat un recurs Moodle que es diu Lliçó, de manera que m'ajudarà, o espero que m'ajudi una mica a seguir el fil del que tinc intenció de compartir avui amb tots vosaltres, d'acord? Algunes de vosaltres ja em coneixeu. Soc Tarek, treballo al Servei de Recursos Educatius com a tècnic en tecnologies de l'aprenentatge i la comunicació, i entre altres temes doncs, tinc la sort de poder impulsar el tema de l'accessibilitat digital. A més, doncs, comparteixo algunes assignatures a grau i a màster que tenen a veure amb necessitats educatives específiques de suport educatiu i en disseny instruccional. D'acord? El Servei de Recursos Educatius ja fa un temps que estem impulsant el que seria l'accessibilitat digital. Anirem veient què volem dir amb aquest terme. Però en què us podem ajudar des del Servei de Recursos Educatius? Quin és el nostre objectiu? L'objectiu és garantir l'accés a la informació digital a qualsevol persona de la comunitat URB. I pel que fa a les situacions de docència, doncs facilitar que l'alumnat amb algun tipus de discapacitat pugui seguir la seva activitat acadèmica amb tota normalitat, com qualsevol altre estudiant, i contribuir o intentar ajudar, si és necessari, a assolir el seu èxit acadèmic. Penseu que els estudiants amb algun tipus de discapacitat, hi ha estudis fets periòdicament a diferents nivells i en diferents països, i es reprodueix el mateix fet, que a mesura que avancem en el nivell educatiu, redueix el nombre de persones amb algun tipus de discapacitat que accedeixen en aquests nivells. D'acord? Com us podem ajudar? Creem cursos com aquest que estem compartint avui, webinaris, guies per facilitar la creació de contingut digital fent servir diferents eines. Una d'elles és l'entorn virtual de formació, el campus virtual. I treballem en diferents temes. Treballem en sensibilització, en informació, en formació, en assessorament i també intentem anar obrint camp en el que seria recerca i innovació. Per exemple, doncs estan sempre al cas de quines són les opcions d'accessibilitat que incorporen les diferents eines que utilitzem o tenir en compte aquest criteri a l'hora de seleccionar o no una determinada eina. D'acord? Molt bé. Què aconseguireu o què sereu capaces i capaços de fer quan hagi acabat aquest webinari? Doncs podrem descriure, conèixer el concepte d'accessibilitat digital, conèixer el concepte de discapacitat, les relacions que hi ha entre accessibilitat, discapacitat, altres termes afins, com poden ser usabilitat, veure com accedeixen a les tecnologies, com accedeixen a la xarxa, a internet, com el paradigma de la tecnologia digital, persones amb diferents capacitats, i veure de quina manera cadascú de nosaltres, des de la nostra situació, la nostra posició, podem contribuir, podem col·laborar a fer més accessibles els materials digitals que creem, ja siguin recursos o ja siguin activitats d'aprenentatge en l'entorn Moodle, o fins i tot també doncs, millorar aquells recursos que ja tenim creats. D'acord? Esteu a punt per començar? Entenc que sí, per tant, comencem. Si esteu seguint el webinari en directe, podríeu escriure en un full, per exemple, que us ve al cap quan llegiu el títol d'aquest webinari. Si l'esteu, podríeu escriure-ho per chat o si l'esteu seguint en diferit, podeu escriure-ho en un paper. Quines paraules us venen al cap quan penseu en accessibilitat digital? I si segueixes la lliçó, aquesta lliçó, la intenció és deixar-vos-la disponible en l'espai d'informació dels webinaris perquè podeu consultar-la i la pugueu fer. D'acord? Algú de vosaltres vol fer alguna aportació, vol obrir el micro? En el chat, alguna paraula?
Alguna paraula que ens vingui al cap, ningú s'anima de moment. M'esteu sentint, no? Suposo que encara. Molt bé. Gràcies, Marga, per fer la primera aportació. Eliminació de barreres comunicatives. Molt bé. Algú més? Algun concepte que li vingui al cap o que espera veure, compartir, aprendre d'aquest webinari? Molt bé, ens quedaríem amb l'aportació. La primera idea que li ve a l'Albert, hola Albert, encantat de veure't per aquí. La primera idea que pensem molt poc, quasi gens. Cert, de vegades hi pensem poc. Agustí, també encantat de veure't per aquí. Ús d'eines TIC per eliminar aquestes barreres, fantàstic. Veig que són persones de diferents àmbits, àmbit de tecnologia, àmbit d'economia. La Sílvia, facilitar que l'educació sigui igualitària. Molt bé, Sílvia Puig. Barreres conceptuals, diu la Marga, fantàstic. Motrius, auditives, genial. Molt bona aportació. Rosa Dolores, incloure tothom. Exacte. La Patrícia, eines, recursos per facilitar aquest accés. Equitat de recursos per a l'aprenentatge. Molt bé, gràcies Samuel, encantat també de coincidir amb tu un altre curs. Totes aquestes paraules que heu anat comentant, sensibilització, gràcies Javi, tenen a veure amb accessibilitat. Contarem l'última aportació, sensibilització, però totes les que heu fet són importants i algunes d'elles aniran sortint. Veurem, doncs, també que quan parlem d'accessibilitat digital hi ha paraules afins que segurament a les persones que treballeu en l'àmbit de l'arquitectura o que treballeu en l'àmbit de la informàtica us poden ser més properes, no? Com seria la usabilitat o fer servir un test d'usabilitat. Usabilitat és una paraula que se'n va parlar molt gràcies a aquest senyor, que és el senyor Jacob Nielsen, que és considerat també un dels pares de la usabilitat. D'acord? I després n'hi ha un altre, que és el senyor Steve Crook, que va fer aquest llibre, ja fa temps, Ad fàcil o impossible, i bàsicament la usabilitat té a veure amb l'experiència que té un usuari utilitzant algun producte o algun servei. Si apliquem aquest concepte en el camp educatiu, vindria a ser l'experiència d'ús, quan satisfactòria és quan un estudiant utilitza el campus virtual, per exemple, o quan un professor, professora o un company del personal d'administració i serveis fem servir el campus virtual, d'acord? Si la nostra experiència és satisfactòria, és més fàcil que utilitzem aquell servei i l'accessibilitat té a veure en el fet de que la informació sigui accessible o que puguem accedir a un determinat lloc o un determinat servei. En les vostres aportacions sortien diferents paraules, hi ha diferents tipus d'accessibilitat. Tenim accessibilitat física, accessibilitat cognitiva, d'acord? Tenim accessibilitat a nivell d'informació, accessibilitat digital, que és la que estem tractant nosaltres, d'acord? Entenem en aquest cas la paraula usabilitat. Tot i que sabem que són paraules cosines, per dir-ho així, però que són diferents. Nosaltres ens ocupem de l'accessibilitat digital. L'accessibilitat digital ja estava present des del moment que es va crear Internet. Podeu veure una fotografia del que és considerat un dels pares d'Internet, el senyor Tim Berners-Lee, d'acord? Que ja l'any 97 tenia present que el poder d'Internet estava en la seva universalitat. En quin sentit? En el sentit de que Internet havia d'arribar a tothom, a totes les parts del món, i que tothom hi havia de poder arribar no només com a consumidor, com a usuari d'aquesta tecnologia, sinó també participar-hi activament. D'acord? Hi ha una barrera que també existeix, que no haureu sentit a parlar, que i aquests dies ha sortit en aquest context en el que tots i totes estem utilitzant molt, molt més la tecnologia digital per comunicar-nos i també per aprendre, que és el concepte d'escletxa digital. D'acord? El fet de que hi ha col·lectius que no poden o no tenen les mateixes facilitats d'accés a la informació per raons de tipus econòmic. Per exemple, si algú es pot permetre una connexió de xarxa més àmplia, podrà utilitzar material en vídeo que tingui un pes significatiu sense problema, però si no es pot permetre una ampla de banda o una connexió tan bona, doncs si carreguem els nostres materials, els nostres espais en vídeos,
doncs estarem dificultant la seva accessibilitat digital i en aquest cas pot tenir o no pot tenir una discapacitat, d'acord? Subratllo en aquest punt que aneu veient ja que l'accessibilitat digital no té a veure únicament amb persones amb discapacitat, d'acord? Perfecte. No sé si hi ha alguna pregunta de moment fins ara pel xat o de moment es va seguint. Es va seguint. Genial, gràcies, Judit. Molt bé, anem a veure què s'entén per discapacitat. Us deia ara que l'accessibilitat digital no té a veure només amb persones amb discapacitat, sinó que ens afecta a tothom, tant com a generadors de contingut com a consumidors de contingut, sigui docent o sigui per lleure, d'acord? Anem a buscar diferents definicions. Si anem a buscar, per exemple, en aquest diccionari de l'Enciclopèdia Catalana, anem a buscar la paraula discapacitat. Ens trobem aquesta definició. Condició de les persones discapacitades. Minusvalidesa. Pam, ja tenim una de les paraules que aniran sortint. Minusvalidesa. Condició de minusvàlid. Anem a buscar alguna altra definició. Anem a buscar aquest diccionari. En aquest cas és el diccionari DIDA, que és un diccionari escolar. És un diccionari que defineix ja la seva pàgina, que utilitza un llenguatge planer. Això està bé. Parlarem també de la lectura fàcil del llenguatge planer, però diu que evita qualsevol discriminació per motius de raça, religió... Perfecte. Anem a buscar la paraula discapacitat. Què ens trobem? Que no hem trobat cap paraula que coincideixi amb el terme discapacitat. Ja podríem treure'n alguna conclusió, cadascú que tregui la que consideri. Sí? Anem a buscar minusvàlid, que era l'altra paraula que havíem trobat anteriorment. En aquest cas ja tenim una definició una mica inclusiva, minusvàlid, minusvàlida, minusvàlids, minusvàlides. Per tant, sabem que la discapacitat o que la minusvalidesa pot afectar tant a homes com a dones. Però aprofito també per puntualitzar que quan hi ha una persona amb discapacitat, dona, pateix una doble discriminació moltes vegades, sobretot en l'accés, potser no tant a l'educació, que també, i en funció dels països és molt més marcat. Però bé, la definició que ens diu que una persona minusvàlida és aquella que té un trastorn físic o mental que no li permet moure's i treballar com les altres persones. Hi ha associacions que ajuden els minusvàlids a viure com la resta de la gent. Bé, torno a dir, cadascú que tregui les conclusions que consideri. Però també podríem buscar altres diccionaris. Si anem, per exemple, a un diccionari que es diu Diccionario Fácil, que és un diccionari que està escrit en lectura fàcil. La lectura fàcil és una manera de redactar el contingut pensant en que les habilitats cognitives, igual com les físiques, igual com les sensorials, no són les mateixes per tots els col·lectius, d'acord? I per a cada persona en diferents moments de la seva història. Jo no aprenc tan fàcilment ara com fa un temps i segurament, si no segueixo aprenent tota la vida, quan sigui més gran, em costarà també seguir aprenent al mateix ritme, d'acord? En aquest cas, la definició ens diu que són limitacions que tenen algunes persones per fer algunes activitats, i estem acurant una mica més la definició, a la seva vida diària per una deficiència i per les barreres que tenen al seu voltant. I en surt un concepte clau, d'acord? I té a veure amb algun concepte que hem parlat anteriorment, com era la interacció persona-ordinador, que és un concepte pròxim al tema d'accessibilitat digital. La discapacitat és una situació que pot ser puntual, que té a veure no en la persona, o no en la persona únicament, sí que afecta les persones, òbviament, però que té a veure amb com es produeix la interacció entre la persona i el seu entorn. Aquest entorn pot ser analògic, com pot ser un edifici, o pot ser un entorn digital, com pot ser un campus virtual, o com pot ser una presentació de diapositives que fem servir a les nostres classes o a les classes que impartim. D'acord? Per tant, és una situació que té a veure amb la interacció. I en funció de com nosaltres creem el material, poden haver-hi barreres o podem fer que aquestes barreres siguin menors. Val? Continuem. Què s'entén per discapacitat? Anem a l'àmbit legislatiu. D'acord? Segurament també hi ha alguna de vosaltres que ve de l'àmbit jurídic. He anat a algunes de les últimes referències. Si anem al Real Decret Legislatiu de 2013, que és la Llei General
dels drets de les persones amb discapacitat i la seva inclusió social. Concepte clau. Ja es parla de drets, ja fa temps que se'n parla, òbviament. També a nivell internacional es considera un dret, d'acord? Que són persones de dret. No sempre ha estat així al llarg de la història. I es parla de la seva inclusió social. D'acord? El concepte d'inclusió social té a veure amb que tenen i tenim el dret de formar part de la societat de la mateixa manera que qualsevol altra persona, no per comparació amb els altres, sinó perquè els altres i nosaltres, nosaltres i els altres, formem part del mateix col·lectiu, del mateix grup aula, del mateix grup classe en el nostre context, d'acord? Si anem a la llei 13 de 2014 d'accessibilitat, es fa servir un altre terme que parlen de persones amb diversitat funcional, d'acord? I té a veure amb el concepte aquest de funcionar de manera diversa. Aquest no ha deixat de ser un terme controvertit, també amb els col·lectius de persones amb discapacitat. Hi va haver un debat interessant i important sobre el terme discapacitat, persones amb discapacitat o diversitat funcional. Jo em sento més còmode utilitzant el concepte persona amb discapacitat que el concepte persona amb diversitat funcional. Més comprensible, més fàcil d'entendre. Però és un terme que també s'utilitza. A més, totes les persones funcionem de diversa manera i funcionem de manera diferent, inclús en diferents moments. Jo, per exemple, aprenc més a primera hora al matí que al migdia, per exemple, o que ara a les 4 de la tarda o gairebé dos quarts de 4 de la tarda, d'acord? A dos quarts de 5, perdó. Bé, si jo us pregunto què tenen en comú aquestes persones que surten en aquesta fotografia, i quan anava revisant el material d'avui, me n'he adonat que jo mateix, inconscientment, he comès una segregació o una exclusió. Podria haver posat alguna fotografia de qualsevol dona. Per exemple, la que m'ha vingut al cap quan me n'he adonat era, per exemple, Frida Kahlo. D'acord? També la podria haver afegit en aquest col·lectiu. O podria haver afegit a Gloria Fuertes, per exemple, també. Si jo us pregunto a algú de vosaltres i si algú vol intervenir pot fer-ho, què tenen en comú o en què s'assemblen, què els uneix i què els diferencia a les persones que hem vist en aquesta imatge? Algú de vosaltres s'anima? Stephen Hawking, tenim Harpo Marx, tenim Tete Montoliu. Què els uneix, què els diferencia? Deixarem la resposta en blanc, doncs, i passarem a la pàgina següent. Només dir-vos, si coneixeu el personatge Harpo, Harpo Marx no era una persona sorda, sinó que, perdó, no era una persona muda, sinó que interpretava aquest paper. Tete Montoliu, músic, Stephen Hawking, científic, tots ells són persones amb moltes capacitats, cadascú amb una capacitat diversa, un tenia aptituds musicals, l'altre tenia una sensibilitat brutal, com és el cas de Harpo. Tete Montoliu, músic, i a Tete Montoliu l'acompanya una altra persona, un vibrafonista, també un músic. Tots són persones amb les seves capacitats. I alguns d'ells doncs, tenien el que seria una discapacitat, en algun cas visual, en algun cas motriu. D'acord? Com ens referim a una persona amb discapacitat? Perquè ara estem parlant de com fem els materials més accessibles als nostres estudiants. En aquesta situació en la que ens trobem ara, en què tots estem mantenint l'activitat docent i l'activitat laboral com si no passés res, però sí que passen coses, les nostres aules s'han convertit en aules virtuals i potser no els veiem tant, no els tenim tant presents, no? Però quan ens arriba una persona a la nostra aula, per exemple, una persona que vagi amb cadira de rodes o una persona amb discapacitat visual, a vegades podem tenir una sensació de ostres, què faig? No sé què fer a nivell tecnològic d'adaptar els materials o com creo els materials, podrà seguir l'assignatura o com m'hi dirigeixo, no? A vegades podem tenir algun tipus de dubte en aquest sentit.
Aquí us deixo un vídeo de com referir-se a una persona amb discapacitat. Dura res, 2 minutets. No el passaré perquè n'utilitzarem algun altre, però el que us diria és que si veiem les opcions, segurament podríem triar com ens hi referim amb naturalitat i com amb qualsevol altra persona. Sí? I referir-nos-hi directament. Una situació habitual és quan trobes una persona amb discapacitat visual, si va acompanyada d'algun amic, d'algun familiar, de la seva parella que no té discapacitat visual, a vegades pot haver-hi la tendència a dirigir-nos a la persona que l'acompanya en comptes de dirigir-nos directament a la persona amb la que està. O una persona que tingui una discapacitat o una dificultat a l'hora d'expressar-se verbalment. Pot ser una dificultat l'expressió, però no una dificultat en el raonament. Per tant, ens hi dirigirem amb naturalitat i si una cosa no l'entenem, doncs preguntarem directament que si ens la pot tornar, si ens la pot tornar a repetir. Sí? Molt bé. Continuem. Com la tractem? Sí? Anem a veure aquest cas. Què podríem fer? Podem avançar-nos a les seves necessitats o preguntem abans d'actuar? Us animeu pel xat a optar per alguna d'aquestes opcions abans de veure el vídeo? Preguntem abans, ens anticipem a les seves necessitats. Preguntar, no avançar-se. Jo pregunto, perfecte, per tant entenc que l'Eva ha tingut algun estudiant. Preguntar per si de cas, perfecte. Molt bé. Veig que la majoria tenim clar que és preguntar abans d'actuar. Perfecte. Us deixo deixaré el vídeo per veure al final, si ens sobra temps, que no crec que ens passi. Però us deia, us deixo el material per a que el pugueu consultar quan, més endavant, quan reviseu la lliçó. Preguntem abans d'actuar perquè és la mateixa persona qui millor ens pot dir quina és la seva necessitat i quin pot ser el suport que pot requerir. D'acord? El curs que estem fent avui, a part d'haver fet diferents edicions, l'he contrastat amb diferents persones que ja heu seguit el curs i també amb estudiants de la nostra universitat, de la Universitat Rovira i Virgili, que tenen algun tipus de discapacitat. En algun cas, una discapacitat motriu i, en un altre cas, una discapacitat visual. D'acord? I, d'entrada, el seu feedback ha estat positiu en el sentit que ja ha pogut interactuar amb facilitat. Molt bé, tornem al tema, a l'accessibilitat digital. Aquest vídeo sí que us el poso. Esteu atents i atentes perquè d'aquí 3 minutets, que és el que dura el vídeo, us faré algunes preguntes respecte a aquest vídeo, d'acord? Espero que es pugui sentir l'àudio. Imagine if 90% of the websites or mobile apps you use today locked you... Em confirmeu que sentiu l'àudio? Sí, se sent l'àudio, Tani. Si lo pots maximitzar el vídeo. Everyone else continues to experience the convenience of mobile banking, the connectedness of social media, and the freedom of online shopping. But for you, they're inaccessible. For the 57 million people with disabilities in the United States, this is their everyday experience. People with visual, auditory, motor, speech, and cognitive disabilities rely on various assistive technologies and alternate methods of interaction to use digital documents, web, and mobile apps. People with visual disabilities may rely on screen readers, braille displays, zoom functions, or high contrast colors to get value from what's displayed on screen. People with auditory disabilities often rely on captions or transcripts for video content. People with motor disabilities might require speech-to-text software or keyboard-only interactions. People with speech disabilities require a non-vocal means of interaction. And finally, people with cognitive disabilities often require thoughtful and organized layouts with clear direction. Digital accessibility is the practice of making digital documents, web, and mobile apps accessible to everyone, including people with disabilities. Accessible sites and apps are perceivable, operable, understandable, and robust. Building accessible sites or apps can be tricky without the right guidance. The Web Content Accessibility Guidelines, or WCAG, published by the W3C, is the standard rule set that defines what makes a site accessible.
Developers, testers, app owners, and accessibility experts from around the world rely on these standards for proper accessibility testing direction. In fact, many U.S. federal government agency sites and apps are required by law under Section 508 to be accessible. This law includes the WCAG standard. In the U.S. and European Union, WCAG is being adopted across private sector businesses as well. Whether you're following legal requirements or proactively working to make the web a better place, practicing digital accessibility makes a real difference for millions of people. To start making your site more accessible, try the free Axe browser extension or reach out to your local accessibility community for other recommendations on where to start. DQ, accessibility for good. Molt bé, vist aquest vídeo, us preguntaria, l'accessibilitat digital is the practice of making? Tenim tres opcions. Quina triaríeu? Algú que s'atreveixi a obrir el micro. Va, ara ja portem 28 minuts de webinar i ja tenim confiança, eh? Hauríem de poder-lo obrir sense por a equivocar-nos o que senti la nostra veu. Si no, sentiu només la meva tota l'estona. Molt bé. Anem a veure. Marta, t'animes a intervenir? Pel xat sí. Pel xat sí que tenim més facilitat per intervenir. Perfecte. Interveniu per xat. Cap problema. Digital Documents, Accessible to Everyone, including people with disabilities. D'acord? Aquest vídeo potser pensar, ostres, això és molt d'informàtics. Jo que sóc de l'àmbit d'un àmbit no informàtic, com que hi puc abordar? Jo no sóc informàtic, tot i que a vegades m'hi confonen. Jo sóc pedagog, educador, formador. Per tant, no sóc expert en programació. Sí? Sí que m'interessa molt la tecnologia i, sobretot, l'accessibilitat. Anem a veure com accedeixen persones reals a la tecnologia. My name is Shadi Abuzah. I'm the Accessibility Strategy and Technology Specialist at W3C, the World Wide Web Consortium. And today, I'd like to tell you about web accessibility. The web is for many people an essential part of daily life, at work, at home, and on the road. Web accessibility means that people with disabilities can use the web equally. For example, somebody who cannot use their arms and uses a mouse stick to type, or someone who cannot hear well and uses captions to watch videos, or someone who cannot see well and uses a screen reader to read aloud what's on the screen. Accessibility has many benefits. For example, captions benefit anyone in a loud or in a quiet environment, and good color contrast works better when there's glare. Also, people with age-related impairments, such as reduced dexterity, benefit. In fact, everyone has a better user experience with an improved layout and design. A lot of accessibility can be built into the underlying code. Veiem diferents perfils, diferents persones que utilitzen la tecnologia. Hem vist que el vídeo estava subtitulat, en aquest cas subtítols en alemany. Es pot modificar per posar els subtítols en castellà, en diferents idiomes. I per això facilitem també l'enllaç directe al vídeo, perquè l'usuari que consulti després el material pugui, d'acord amb les configuracions que permet aquest distribuïdor de vídeo, poder seleccionar, per exemple, els subtítols que a ell li interessi. El que m'interessava mostrar-vos en aquest vídeo són els productes de suport. En aquest vídeo surten altres conceptes, com el text alternatiu, que el veurem ara. El text alternatiu, fonamentalment, és que quan nosaltres introduïm una imatge en qualsevol recurs, el que hauríem de fer és descriure aquesta imatge com si l'estéssim explicant a una persona que no la pot veure. Imagineu-vos que esteu parlant per telèfon amb algú i esteu descrivint aquesta imatge. El text alternatiu a les imatges és útil
sobretot sí a les persones cegues, a les persones amb discapacitat visual, però no només a les persones amb discapacitat visual. D'acord? Per tant, l'afirmació de que és útil només a persones cegues seria falsa en aquest cas. Per exemple, una persona amb discapacitat cognitiva li pot ser útil, i el fet que hi hagi una descripció a qualsevol persona, si l'hem introduït de manera que només sigui perceptible pels productes de suport, només se'n beneficiaria la persona que faci servir aquest producte de suport, una persona cega, una persona amb baixa visió, però si la posem en el mateix document que nosaltres estem creant, doncs pot ajudar-nos a la resta també, d'acord? Abans una miqueta més, els vídeos subtitulats. Podem pensar que els vídeos subtitulats són útils, clar, una persona que no hi sent, hem de buscar una manera alternativa de fer-li arribar la informació, per tant li donarem en format text. Sí? Però és útil per persones que no dominen o no dominem prou l'idioma, sí? Per persones que es troben en un entorn silenciós. Si estem a la biblioteca i volem consultar els vídeos que aquests dies hem estat creant tots i totes amb les diferents aplicacions que hem anat veient, o si tinc un estudiant que tingui alguna discapacitat auditiva, una persona sorda o amb pèrdua d'audició, d'acord? O una persona que estigui en un entorn sorollós i vulgui veure el vídeo, d'acord? O en el cas que jo ara estigués compartint un vídeo i no trobés la manera de compartir l'àudio, doncs si hi ha un subtítol podria fer arribar el material igualment als estudiants, d'acord? Molt bé. Arribats fins aquí, clar, estareu pensant, bueno, vale, quan entrem al tema, no? Com ho fem nosaltres amb Moodle o amb qualsevol altra eina? I arribats en aquest punt, sé que segur que us he convençut de que voleu crear materials més accessibles. Per tant, només tenim una opció de resposta. Anem a crear materials digitals més accessibles. Com hem vist, com us comentava, l'accessibilitat té a veure amb unes pautes, que són les pautes per a la creació de contingut digital accessible. Tenen a veure amb quatre principis bàsics que ens venen a dir que els materials han de ser, quan jo ara vaig parlant, penseu en aquell document de text que creeu, penseu en aquella activitat Moodle que creeu, penseu en aquell PowerPoint que creeu. Els materials han de ser perceptibles, és a dir, qualsevol persona ha de poder percebre aquest material, ha de ser operable i ha de poder interactuar. Ha de ser comprensible, l'ha de poder entendre i ha de ser robust. D'acord? Això que ara ens pugui semblar una mica aliè, una mica llunyà, aquests quatre principis es desenvolupen en diferents pautes i cadascuna d'elles amb diferents criteris. D'acord? Hi ha diferents nivells de compliment, no hi entrarem ara mateix. Però perceptible fonamentalment vol dir que els estudiants han de poder rebre la informació que nosaltres els transmetem, han de poder-hi interactuar. Ha de ser comprensible, per això intentarem que estigui estructurada la informació, i ha de ser robust, per exemple, l'hem de poder utilitzar en diferents eines. D'acord? Si nosaltres fem servir les opcions que ens dona l'editor, en aquest cas l'editor Atto de Moodle, quan dic l'editor Atto m'estic referint a aquella caixeta d'eines i de text que fem servir quan creem un missatge al foro, quan creem una tasca, quan creem una pregunta d'un qüestionari, d'acord? Allò és el nostre editor. Si fem servir aquestes opcions de l'editor, de la mateixa manera que sí, quan treballem amb un editor de text o amb un editor de diapositives, fem servir les opcions pròpies d'aquest editor, farà que la nostra informació sigui interoperable amb sistemes de suport que pugui fer servir, per exemple, una persona cega, un lector de pantalles o una línia braille. D'acord? Un exemple clàssic. Si jo estic estructurant un text i per diferenciar un encapçalament del bloc més important d'informació, faig servir les opcions de l'editor, i ara ho veurem, això serà comprensible per un producte de suport. Però si jo el que faig és modificar l'aparença visual només, canviant-li el color, canviant-li la mida, el lector de pantalles no podrà traduir aquesta informació, no podrà avisar-me que allò és un encapçalament. D'acord? Tota la informació que anirem veient ara, aquesta que hem vist en aquesta infografia que us ensenyava, nosaltres l'hem reduït amb una infografia més senzilla, d'acord? En la que expliquem aquestes pautes o uns consells bàsics per poder crear material digital més accessible. N'hem fet difusió també a les xarxes. Si ens seguiu a @srdurb,
podrem accedir a, aquestes, a aquesta infografia i, a més, alguns trucs que vam anar ampliant sobre aquesta infografia. I, a més, també teniu una guia en format PDF, d'acord? On expliquem aquestes petites pautes, d'acord? Com crear de manera ràpida materials i continguts digitals accessibles a Moodle. Haurem de tenir en compte una sèrie d'aspectes, com el text alternatiu a les imatges, com fem encapçalaments i estils de paràgraf, com fem les llistes, com fem els enllaços, com fem les taules de dades, també com podem comprovar l'accessibilitat de manera automàtica i algunes altres recomanacions generals. D'acord? Bàsicament, el text alternatiu, com us comentava anteriorment, és descriure una imatge perquè una persona amb discapacitat visual o una persona que fa servir un lector de pantalles pugui tenir accés a aquesta informació. D'acord? I això ho farem quan creem una... quan insertem una imatge, haureu vist que en surt el text de la descripció no és necessària. Si la marquem, ens deixarà inserir la imatge, però si no, ens demana que descrivim la imatge per algú que no la pot veure. El text que posem en aquest camp de text és el que ens llegirà el lector de pantalles. D'acord? Si nosaltres tenim un recurs, pot ser una pàgina web HTML que hem creat a Moodle, o pot ser una pregunta en un qüestionari on hi ha informació en diferents blocs, és una informació important de primer nivell i dos subblocs d'informació, en comptes de fer servir els colors que tenim amb la icona del pinzell, faríem servir la icona d'aquesta d'aquí, de la I, que ens permet posar capçaleres de diferents nivells. D'acord? Això, una persona que faci servir un lector de pantalles, el que li dirà quan interactuï amb el material, li estarà informant aquest text és un encapçalament de nivell 1, aquest text és un encapçalament de nivell 2 i inclús el que se'n diu el barrido visual en castellà, d'acord, l'escaneig visual d'un document que podem fer nosaltres, que nosaltres ara visualment veiem que això és un encapçalament, d'acord, que això és un altre encapçalament i que té el mateix nivell, la persona que faci servir un lector de pantalles, fent servir unes tecles, una combinació de tecles del seu teclat, veurà un resum que li mostrarà el text encapçalaments i estil de paràgraf i el text llistes com dues informacions a les que podrà interactuar i podrà navegar-hi i anar-hi directament. D'acord? Si utilitzem llistes, utilitzarem aquesta icona. Llistes ordenades o sense ordre, en funció de si l'ordre és important o no. I si utilitzem un enllaç, el que haurem de tenir molt en compte és utilitzar textos que siguin significatius. Sí? No sé si us heu trobat vosaltres alguna vegada alguna pàgina web que esteu consultant i busques informació i tots els enllaços et posa clica aquí, clica aquí, clica aquí. Una persona que utilitzi un lector de pantalles, una persona cega, aquest clica aquí no el veu visualment, sinó que pot accedir a un resum, a un llistat de tots els enllaços que hi ha en el document. De manera que veurà 5 vegades un text clica aquí, però com que perd la informació que envolta l'enllaç, la informació de context, no podrà saber a on li porta aquesta informació. D'acord? Un altre aspecte que tindrem en compte és quan creem un enllaç, normalment aquí el que es recomana és que els enllaços s'obrin a la mateixa finestra en la que estem navegant. Bàsicament, per què? Perquè una persona cega, una persona que no hi pot veure, no veu si canvia o no de finestra el nostre navegador quan obrim l'enllaç, a no ser que nosaltres ho indiquem, d'acord? S'acostuma a aconsellar que s'obri la mateixa finestra. Jo, quan ho aplico, acostumo a obrir-ho en finestres diferents, però per què? Perquè també he comprovat que hi ha altres perfils que quan obres la mateixa finestra i has anat a una informació, diguéssim, secundària, el que fan a vegades és tancar la finestra per dalt, a la dreta, i aleshores surten del campus virtual i han de tornar-se a validar, etc. Aleshores opto per l'opció d'indicar-ho i informar-ho, d'acord? Si creem una taula, haurem de tenir en compte aspectes com fer servir la icona de crear taules, d'acord? I indicar sempre que puguem un encapçalament de la taula i definir la seva estructura. Jo recomano que l'estructura la podem escriure en el mateix text que estem creant. Per exemple, és una taula de tantes files i tantes columnes. A la primera fila hi ha els encapçalaments de columna i els encapçalaments són dia, activitat, etc. etc. Ara us ensenyaré un exemple, si tenim temps, d'acord? D'una taula creada amb un editor de text. I després moltes eines inclouen l'opció de comprovar automàticament l'accessibilitat. En el cas del campus virtual tenim aquestes dues opcions. Una és el verificador d'accessibilitat, que és aquesta icona,
que el que fa és indicar-nos doncs, algunes possibles barreres que ha detectat. Si els colors no tenen contrast suficient o si hi ha determinats enllaços. Aquí veient el text de l'enllaç veiem que són significatius. Jo puc clicar a tauler de notícies i orientacions i sé, puc intuir on aniré. Si clico a cliqueu aquí, no tinc ni idea d'on em portarà. D'acord? Aquest és un exemple que dèiem un enllaç no comprensible fora de context i un enllaç comprensible fora de context. Sí? Perdó, sí, comprensible fora de context i no comprensible fora de context. I després una altra opció que tenim és com ho veuria una persona que fes servir un lector de pantalles. Sí? Veuria, com es deia abans, per exemple, el llistat d'enllaços. Sí? Tauler d'avisos, fòrum de dubtes, planificació de l'assignatura, sistema d'avaluació. Si nosaltres haguéssim creat, per exemple, diferents recursos, diferents enllaços, i en tots hi posem més informació, la informació que hi hauria del punt 1 al punt 4 seria més informació, més informació, més informació, més informació. Per tant, no entendríem a què ens estem referint. Sí? Tarek, ho pots fer una miqueta més gran, si us plau? Sí, i tant, i tant. Gràcies. D'acord. Això ara ho veurem amb algun exemple, ho veurem en més gran. I després també tenim diferents recomanacions generals. Sí? Intentem utilitzar lletres que siguin fàcils de llegir. Evitem utilitzar lletres tipus Times New Roman, millor lletres tipus Arial, tipus Verdana. Justifiquem el text a l'esquerra o alineem el text a l'esquerra, més ben dit. Per què? Perquè és més fàcil de llegir, sobretot per persones amb dislèxia. Si deixem el text justificat, com es fa habitualment o com es fa moltes vegades, el que fa és generar espais irregulars entre paraules i dificulten la lectura a persones amb discapacitat. Evitem d'utilitzar text en columnes. Sobretot, evitem d'utilitzar les taules per maquetar. Va haver una època que es va posar molt de moda crear una taula i a dintre de la taula posàvem la informació perquè així quedava tot visualment més bonic. Les taules serveixen per posar informació tabular, per exemple, una taula de freqüències, però no per maquetar el contingut. Sí? I assegurem-nos que hi hagi prou contrast. Bàsicament, si voleu saber si els vostres materials tenen prou contrast o no, si els imprimiu amb escala de grisos i els podeu llegir sense problemes, podríem dir, a priori, que tenen un suficient contrast. Si imprimiu amb escala de grisos, no cal que imprimiu el full de veritat, només veient en pantalla, i teniu dificultat per llegir, veureu que no hi ha suficient contrast. Això ens passa moltes vegades amb text que està amb un griset més tènue, damunt d'un fons de color gris, és més difícil de llegir. Aquest criteri d'aquí de no utilitzar el color com a única forma per transmetre informació, un exemple clàssic és, per exemple, quan una paraula és correcta, l'escrivim en verd, és correcte, l'escrivim en verd, i és incorrecte, l'escrivim en vermell. Si jo soc daltònic, aquesta informació a mi em serà totalment transparent. En canvi, si acompanyo correcte amb un check de color verd, perquè és una icona que està acceptada internacionalment com significat de correcte, puc escriure en verd i marcar el check correcte, estic donant la informació amb dos missatges. La mateixa informació l'estic reforçant amb dos missatges, d'acord? Si tenim documents llargs, farem servir un índex o una taula de continguts. Intentem fer servir un llenguatge comprensible i indiquem l'idioma amb el que estem treballant. Sí? Si fem servir material audiovisual, heu vist en els vídeos que us he facilitat, que he triat vídeos que tinguessin subtítols, i si podem, una transcripció del contingut, si no podem fer-ne incloure els subtítols. D'acord? Si creem un vídeo amb les eines que hem anat treballant aquests dies i m'he fet un guió, el mateix guió que m'ajudarà a preparar el vídeo, amb molt poc esforç el puc transformar en una transcripció i ja tinc un recurs més per facilitar els meus estudiants. D'acord? I intentem, si afegim vídeos, de facilitar l'enllaç directe per a poder tenir accés als controladors, és a dir, poder triar si vull subtítols o no, si vull parar, si vull anar més ràpid al vídeo. D'acord? Proporcionem un enllaç directe al vídeo. Fins aquí de moment bé? Entenc que sí. Aquí teniu les mateixes recomanacions que ara us he comentat. Aniré una mica més ràpid. El tema de la lectura fàcil no m'hi entretinc, però lectura fàcil, a part de que mola, mola molt, bàsicament la lectura fàcil és això, és escriure textos de manera més senzilla. Per què? Perquè siguin més fàcils de llegir per tothom. Us posava el cas dels alumnes amb alguna discapacitat cognitiva que tenim a la universitat,
Però també, si fem un material introductori i tenim estudiants d'Erasmus, podem fer un material introductori amb un text, amb un, sense perdre, òbviament, el rigor científic ni la importància del que estem transmetent, però posar una informació més senzilla i després anar aprofundint, d'acord? Utilitzarem les normes d'escriptura, respectarem les normes, evitarem frases complexes, utilitzarem frases simples, utilitzarem paraules d'ús habitual. Si fem servir un acrònim, descriurem el significat de l'acrònim, petites pautes que ens poden ajudar. D'acord? Veieu com tot això, vostres, queden 10 minuts i encara no ha entrat a Moodle. És el que us ensenyava anteriorment d'aquests consells, aquestes pautes que hem anat veient. Aquesta documentació la teniu també a la documentació de suport del campus virtual. Sí? Alguns trucs més que m'interessava destacar-vos i que ara veurem molt ràpidament. Alguna consulta que hem tingut habitualment. Si faig servir l'edituato, per exemple, en un fòrum i tinc estudiants amb diferents capacitats, a part d'escriure el missatge en text, puc incloure un missatge d'àudio o un missatge de vídeo directament des del mateix fòrum. Sí? O si tinc una activitat avaluativa, com pot ser un qüestionari o el lliurament d'una tasca, puc crear excepcions als estudiants, d'acord? Per donar-los límit de temps diferents. Aquest és un dels ajustos més habituals i que és útil en diferents tipus de discapacitats, d'acord? O amb diferents perfils. I, a més, no cal tenir una discapacitat. No tots aprenem al mateix ritme, no tots necessitem el mateix temps. Moodle ens permet donar temps diferenciats a diferents estudiants segons les necessitats que puguin tenir. I, a més, podem fer servir, que també és una de les preguntes que ha sortit aquests dies, l'opció de multidioma. Imagineu-vos que tenim un estudiant, doncs, que, com em va passant a mi, un estudiant que venia d'una altra comunitat i li podia fer arribar els missatges en la seva llengua materna, al principi de l'assignatura, fent servir l'opció del multilang, d'acord? És a dir, marcant el text segons quin idioma estic fent servir. A meitat i cap al final de curs ja van agafant el ritme, ja no em va ser necessari, d'acord? Però són opcions que podem utilitzar. Val? A la part final d'aquesta lliçó, hauríem arribat aquí a la part final, si algú de vosaltres la fa quan us la deixem disponible i hi ha algun element més que voleu tractar, ens ho podeu escriure en aquest apartat. Val? I en aquests últims 10 minuts que ens queden, el que faria més anem a intentar, doncs, de provar-ho aquí mateix el que us comentava. No? Jo ara vull fer arribar alguna informació, bé perquè sóc un estudiant i estic interactuant, o bé perquè sóc un professor o professora i estic preparant una entrada en un foro, estic preparant la descripció d'una tasca, estic preparant una pregunta d'un qüestionari, puc utilitzar les opcions que em dona l'editor. Si utilitzo aquest botonet d'aquí, que em diu mostra, amaga els botons avançats, tinc diferents opcions. Val? N'hi ha una que aquesta us pot interessar a les persones que surt de l'àmbit científic. Si tenim un estudiant que fa servir un lector de pantalles i introduïm la fórmula fent servir l'editor d'equacions, l'editor d'equacions funciona amb llenguatge text de manera que els lectors de pantalles són compatibles amb aquesta codificació, de manera que la fórmula que escrivim serà traduïda, serà interpretada pel lector de pantalles. D'acord? Un error freqüent en aquest cas, quin és? Jo tinc una fórmula, per exemple, fórmula la forma de l'àrea del triangle, me'n vaig a buscar una imatge, agafo la imatge que m'interessa, la capturo, porta, agafo l'exemple o aquesta fórmula que tindrien aquí, capturo la imatge i me'n vaig al meu espai assignatura, i tacatà, enganxo la imatge aquí directament. I a més, si enganxo la imatge amb aquesta opció d'aquí d'inserir imatge, d'acord? Ara el triangle o pujo el fitxer, i a més dic que la descripció no és necessària, què passarà? Que una persona que faci servir lector de pantalles no tindrà accés a aquella informació. Si jo aquí li poso un text, en aquest cas, doncs, fórmula del que sigui, i escric la fórmula, per exemple, el lector de pantalles interpretarà aquesta informació. D'acord?
si he escrit la fórmula fent servir l'editor de fórmules, perdó, també la interpretaria. Val? Molt bé, imagineu-vos que jo ara vull escriure algun comentari i vull posar comentari. Tarek, després tenim una pregunteta, vale? Com perfecte. Tu puguis. Podria agafar... Mira, trasllada'm si vols la pregunta, perquè si m'encaixa amb el discurs la incorporo i si no la respon. Vale. Perfecte. Pues mira, la Olga Augusto ens diu que si hay alguna indicación objetiva sobre el tiempo extra que puede necesitar un estudiante con dislexia a la hora de hacer un cuestionario tipo test. Si hay una... A nivell objectiu t'hauria de mirar, el que sí que et puc dir és que amb l'última versió d'aquestes pautes que us deia del WCAG, que ara anem per les 2.1, que es van publicar fa un parell d'anys, ja incorpora, respecte a les 2.0, l'element de persones amb discapacitat cognitiva i també persones amb dislèxia, és a dir, tenir en compte aquests perfils. Dependrà de cada situació, sí? Jo el que sí que us diria és un 25% més del temps pot ser útil, però no et puc dir pot ser suficient, perquè dependrà. No només hi ha el condicionant de la capacitat d'aquella persona, sinó que també hi ha el condicionant del context. Jo que sóc una persona que tinc un ritme més lent a l'hora de treballar, sempre necessito una mica més de temps que altres persones, i altres persones són molt més ràpides i són multitasca. No hi hauria una dada objectiva. En aquest cas, jo crec que el millor és pensar quin és l'objectiu, que pugui finalitzar la prova. Si tinc una prova pensada per una hora, doncs li puc ampliar mitja hora, una hora, el que acordeu. Sí? Si li amplies el temps i resulta que no ha tingut prou temps, sempre pots, abans de que expiri el temps, amb les opcions que us hem anat explicant aquests dies també, modificar aquesta excepció d'usuari o ampliar-li el temps. Tare, que estan comentant pel xat, no sé si ho vols llegir, sobre sí. Que a l'ESPAU diuen que deixen entorn un 30%, diferents de Cambridge un 25%, aproximadament és el que estàs comentant tu, més o menys, 30 minuts sí. més. Sí, sí, no m'he volgut cenyir a cap referent concret, perquè cada referent l'ESPAU tindrà una pauta. Sí que es parla d'aquests percentatges, entre un 25% i un 30%. Veig, aprofito per llegir el comentari de Costi, si és veritat el tema de que no és prou accessible perquè es veia petit. Us demano disculpes. No sé quina és la icona, deia l'Elisabet, que no ha vist gaire... Gairebé. Ja l'he compartit, no et pateixis, era la de l'Ato. Sobre monitor, perfecte. Quan es veu, sí, a les proves d'aptitud també es té en compte, sí, Agustí, però s'agraeix igualment. Tenim l'opció quan un text és massa petit, si feu servir la tecla de control més, ampliar, que és el que he utilitzat jo en el moment que em demanava l'ampliació. I això és així per al que us deia abans, perquè és compatible amb diferents eines. El que us deia, eines, i com les podem utilitzar anant a l'editor Ato, que apuro aquests últims 4 minuts. Si tinc informació en diferents nivells, escriuria el text, nivell 2, el text, nivell 3. Aquesta informació és de primer nivell, el que faria seria posar-li capçalera gran. Aquesta és de segon nivell, el que faria seria posar-li capçalera mitjana. El text el deixaria com a text normal, paràgraf, i aquest, que és un text de tercer nivell, li podria posar capçalera petita. D'acord? Això el que faria és, sense que jo me'n doni compte, si clico aquesta icona, no sé si ho veieu prou bé, amplio una miqueta, si clico aquesta icona, veig el codi HTML que corre per sota, i el que m'està dient és que això és un nivell... encapçalament de nivell 3, un de nivell 4 i un de nivell 5. Va de, com més gran és el número, més petit és el nivell. D'acord? Nivell 2 i nivell 1, com que s'utilitzen en altres contextos del campus, d'acord? En altres contextos més ben dit del campus, de l'entorn Moodle, no els utilitzen aquest editor.
D'acord? Seria com dir títol 1, títol 2 ja estan agafats a fora d'aquest nivell en el que estic treballant, títol 3 seria comentari del text, títol 4 el text i el títol 5. I això seria visible no només visualment, sinó també fent servir un editor. Un editor de, perdó, un lector de pantalles. D'acord? El que no seria recomanable seria posar-nos creatius. En aquest... Ser creatiu sempre és recomanable, però en aquest cas no seria molt recomanable dir, doncs això, com que és superimportant, ho poso així en vermell, val? Perquè només ho veuria la persona que pugui fer ús de la informació visual. D'acord? Però com que ara aquí sí que li he posat l'encapçalament de nivell 1, estic combinant les dues opcions, la capçalera gran i el color, perfecte, seria accessible per les dues persones, per la persona que no veu els colors, la persona que no hi veu i la persona que sí que veu els colors i pot discriminar-ho, d'acord? Si jo vull posar ordre en els comentaris, podria, o si crec que són igualment importants, posaria comentari 1, comentari 2, no té importància l'ordre, crec que són igualment importants, però si estic posant les instruccions d'una tasca, per exemple, els passos, sí que seria interessant posar pas 1, pas 2, fer servir aquesta opció. Si en comptes de fer-ho així, jo el que faig és escriure 1, 2, 3, el lector de pantalla simplement em dirà 1, 2, 3. Si ho faig fent servir l'editor, que em dirà, serà quelcom similar a, això és una llista numerada, primer element de la llista, tal, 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 segon element de la llista, tal, tal, tal. Val? Veieu la diferència? El tema dels enllaços, quan creem un enllaç, si jo volgués que aquest text fos enllaçable, quan jo escric a l'enllaç, jo aquí puc posar bé el text. Si poso un text que s'entengui, si només llegeixo l'enllaç, per exemple, més informació, si només poso més informació i després hi ha un altre enllaç que es diu igual, mec, error. D'acord? Si jo poso més informació sobre avaluació, quedarà molt més comprensible, d'acord? Això, realment aquí no, aquí posaria l'enllaç, el que fos, web, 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 tal, aquí aniria l'enllaç, d'acord? Si volgués que s'obrís en una nova finestra, ho posaria aquí, crearia l'enllaç i en aquí jo ara enganxaria el text, escriuria el text perquè fos significatiu. Més informació, tal, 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 sobre l'avaluació. Si ho agafés i només posés, i abans, imaginem-nos que jo poso més informació i jo ara agafo i tinc un altre enllaç i també he posat més informació, si jo vaig a veure com ho veuria un lector de pantalles clicant aquesta icona d'aquí, una persona que utilitza el lector de pantalles, una persona cega, només tindria aquesta informació. Jo què sé on em porta aquesta més informació i aquesta més informació. S'entén? Per això és important posar un text significatiu fora de context. D'acord? Si clico aquesta opció comprovador d'accessibilitat, m'informa que els colors no tenen prou contrast, i m'informa dels diferents enllaços, d'acord? Aquest punt de que els colors no tenen prou contrast i és un dels aspectes que crec que han de millorar els desenvolupadors de Moodle allà per les terres australianes, però que sabíeu que hi ha un comprovador automàtic de l'accessibilitat, d'acord? Són les 5 i un minut, disculpeu si m'he extès una miqueta, espero haver-vos pogut transmetre les idees que us comentava. Les opcions per alinear el text a l'esquerra les tenim aquí. Les fórmules l'hem comentat, els enllaços, comprovador automàtic d'accessibilitat, lector de pantalles també, capçalera, i hem vist les guies que tenim de suport a l'accessibilitat digital. Arribat en aquest punt, us torno a dir gràcies per la vostra assistència, per haver-vos inscrit en aquest webinari, a les que us heu inscrit en el curs, per haver-vos inscrit en el curs. I suposo que us faran arribar les enquestes. Tornaré moltes gràcies per assistir i si us heu quedat amb ganes de conèixer més i no us heu pogut inscriure en el curs Profit, esteu atentes per a la propera edició.